Bona tarda. La loteria de Nadal passa desapercebuda a la demarcació de Tarragona. Després de 2 anys consecutius amb la grossa a casa nostra, enguany només ha caigut part d'un quart premi a Vilaseca, repartint 200.000 euros a casa nostra. De seguida som a l'administració afortunada en un dia que molts venedors s'han declarat en vaga. Sabrem per què. Des de Cambrils sabrem quina situació es planteja als afectats de la fallida de la secció de crèdit de la cooperativa per cobrar els diners que encara tenen pendents. Des de Tortosa visitarem un punt de vacunació per saber com està anant la campanya de les dosis de reforç. I precisament des de la capital del Baix Ebre els explicarem que es van imprimir un dels primers incunables de la península. Amb tot això i més, doncs, encetem un nou viatge pel camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Benvinguts. Enguany, el sorteig extraordinari de loteria de Nadal ha passat gairebé de llarg per la demarcació de Tarragona. No obstant això, aquí, a l'administració número 1 de Vilaseca, s'han venut 10 dècims d'un quart premi. En total han repartit 200.000 euros. I tot plegat ho coneixem en un 22 de desembre, en què un 80% de les administracions de loteria d'arreu de l'Estat es declaraven en vaga. Aquesta tarda us expliquem el perquè. Avui fa justament 6 anys que la cooperativa de Cambrils feia fallida i deixava prop de 1.500 persones afectades. No totes elles han pogut recuperar els seus diners i ara se'ls dona dues alternatives. Recuperar el 67% en els pròxims 10 anys o el 100% en els pròxims 14. Ho parlem tot plegat aquí en els moments al Connecta 10 Comarques. Salut corregeix i els vacunats amb contactes estrets amb positius no hauran de fer quarantena. Avui al Connecta 10 Comarques abordarem aquesta qüestió quan també repassarem les xifres dels ja vacunats a les Terres de l'Ebre. Ens trobem als Reials Col·legis de Tortosa, l'edifici del Renaixement per excel·lència a Catalunya. Avui, al Connecta 10 Comarques, farem un repàs de la història de la impremta a la ciutat i al final del programa veurem un incunable publicat aquí a Tortosa i és el primer de la península. El 42.833. Aquest és el número graciat enguany amb un dels quarts premis del sorteig de la loteria de Nadal. Un número, això sí, molt repartit arreu de l'Estat i que ha deixat 200.000 euros a Vilaseca. L'administració número 1 d'aquesta població del Tarragonès ha venut 10 dècims d'aquest quart premi. És el testimoni a la demarcació de Tarragona d'aquest sorteig, perquè no hi ha hagut cap premi més destacat. Després de 2 anys seguits, això sí, amb la grossa a casa nostra, però vaja, enguany la sort ha esquivat el camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Joan Coma, com ho han viscut en aquesta administració? Per cert, hem explicat que just avui estaven en vaga com moltes altres administracions d'arreu de l'Estat. Per què? Sí, ha estat el 22 de desembre més excepcional per aquesta i també per altres administracions de loteria de l'Estat, pel que comentàveu ara mateix, perquè ho han viscut amb la reixa abaixada i és que estan en vaga. Segons els sindicats, un 80% de les administracions d'arreu de l'Estat espanyol avui estan en vaga i tot plegat reclamen que es renovin, que s'actualitzin, en aquest cas les comissions, que no varien des de fa 17 anys. Millor en parlem amb el Rubén, que tal? Bona tarda. Hola, bona Primer, tarda. Felicitats per la part que toca per aquest quart premi. Gracias, porque el premio la verdad que no es muy demasiado, pero está bastante bien y bueno, muy contento porque unos cuantos vecinos, encima ha quedado todo en el pueblo, básicamente vecinos de Vilaseca, pues estupendo. Y mica en mica, cada uno un decimito por decimito, o sea que muy bien, alegres porque además hemos sido los únicos de Tarragona que hemos dado un premio, pues bueno, hombre. Han guanyat els grans triomfadors de casa nostra, per dir-ho així. El gordo a Tarragona ha tocat aquí, almenys. Sí, tanto se puede decir que hemos sido nosotros, digamos, los afortunados con dar un premio importante, ¿no? Porque, oye, 20.000 euros al decimito y encima no te quitan impuestos, pues bueno, está bien. Y a més això, si va parar a les mans de veïns i veïnes, sí, ¿no? Sí, esta mañana ha venido uno, solo ha venido uno esta mañana, el hecho de tener cerrado, pues habrá hecho. Y entonces, claro, pues solo conocemos a este señor. Supongo que mañana alguno más irá viniendo y ya nos irá informando. Se le nota un poco la cara cuando pasan y hacen así algún. Esta es que ya entendemos que es uno de los afortunados. Ya tens, per cobrar el premi. Sigui com si, com havia anat enguany la campanya de loteria de Nadal, justament? Pues este año se puede decir que bastante bien. Hemos superado el 10% de ventas. Más del 10%, o sea, bastante bien. También el año pasado fue atípico, pero aún así mejor que el 2019 también, ¿eh? El año pasado sí que fue
un poco malamente, ¿no? El turismo falló, que en la costa se vende también, ¿no? Porque vienen muchos, bueno, maños, navarros, etcétera, etcétera. Y bueno, pues esos también se llevan lotería y el año pasado falló y este año pues ha ido bien. Las empresas también han estado motivadas, había una cierta euforia un poco con la lotería, en fin. Rubén, un dia d'eufòria, però també un dia de reivindicació. Enguany heu viscut aquest 22 de desembre amb la reixa baixada, reclamant això justament que s'actualitzin les comissions. Una miqueta, quin és el vostre punt de vista com a administració número 1 de Vilaseca? Pues efectivamente, claro, llevamos más de 17 años con las mismas comisiones, todo sube, sube todo, absolutamente, bueno, ya lo sabemos, sí, el tema energético ahora, ya el de la luz, ya sabemos que está disparado totalmente, pero es todo, es salarios, es impuestos, es todo, todo sube y nuestras comisiones están, pues digamos, bastante estancadas, más de 17 años, pues bueno, pues logremos una pequeñita actualización, algo, un poco para motivarnos, incluso a veces nos daría para incluso poner a otra persona más o más horas, sí, en el caso de que les comissions fossin un poquito més adequades ja als temps. Doncs a veure quina és la resposta, Rubén. Moltíssimes gràcies. Coneixem un Rubén. Anem a conèixer l'altre Rubén, que també està aquí darrere. Rubén, què tal? Bona tarda. Fill del Rubén, a més, una altra generació, aquí al capdavant de l'administració. Escolta, atenció, perquè ja fa un temps que tu estàs treballant aquí i el d'avui no és el premi més gran que has repartit. L'ensenyem o què? El més gran, bueno, el més gran fa només... fa 3 mesos. Sí, 3-4 mesos, el 20 de setembre, 1.600.000 de la Bonoloto que es va vendre per internet a la nostra pàgina web i que és, bueno, ara mateix és un dels grans focus on de ventes. Sí, va creixent bastant. Clar, fa il·lusió guanyar un premi, però suposo que repartir-lo també, o què? Sí, també, clar, sí, tant. Nosaltres, a veure, lògicament no podem jugar tots els números que portem, la gent pregunta, oye, ¿y tú no llevabas? No puc portar un de cada, jo ja em conformo amb donar el premi, i això reparteix il·lusió, alegria, i això és important també. Doncs, Rubens, moltíssimes gràcies als dos. Felicitats, ja ho veieu, un dia de molta alegria aquí a l'administració número 1 de Vilaseca, que ha repartit aquest quart premi. I atenció al que comentàvem, que hem pogut conèixer un dels guanyadors, que atenció, és un veí de Vilaseca jubilat, que diu que, mira, 20.000 euros no és moltíssim, però que sempre van bé. Home, i tant, hi ha millors premis, però vaja, que 20.000 euros, qui diria que no ara mateix, Joan? Vaja, ja està bé que també hagi recaigut sobre el territori aquest premi. Moltes gràcies. Però vaja, el 22 de desembre, a banda del dia de la loteria, és també una data assenyalada a Cambrils. Tot just avui, fa 6 anys que va fer fallida la secció de crèdit de la cooperativa de Cambrils. Es va declarar en preconcurs de creditors amb un deute de 32,5 milions d'euros. Entre el 2016 i ara s'han pagat uns 19 milions, tot i que encara queden pendents aquests 13,5 milions d'euros que corresponen a quotes de 2020 i d'aquest mateix exercici. Ara la cooperativa presentarà al gener una proposta al jutjat mercantil de Tarragona amb dues opcions per retornar el capital pendent. L'opció A seria cobrar el 67% en 10 anys i la B cobrar el 100% en 14 anys. Paula Jansà, quan podran començar a triar els afectats entre aquestes dues opcions? Bona tarda, Jordi. Doncs de moment els afectats no poden començar a triar fins que, com deies, el jutjat mercantil aprovi la tramitació d'aquest nou conveni. En parlem tot plegat, si us sembla, amb el Dani Pallejà, que ell és portaveu de la plataforma d'afectats. Dani, em comentaves abans que es necessita un mínim de signatures fins que vosaltres ja podeu procedir a triar quina opció preferiu, no? Sí, necessitarem un 10% de signatures en relació al capital pendent per iniciar la tramitació. I després farà falta un 65% del total del capital afectat per a donar el vistiplau en aquest conveni. Vull dir que queda feina ara per davant. Com ha sigut rebre aquesta notícia de la plataforma d'afectats? Quan portes 2 anys veient que vens l'anualitat i que la cooperativa no ha liquidat la seva part de l'obligació, veient també el context Covid i el context de moltes empreses del país, acabes esperant que d'alguna manera en algun moment et plantejaran alguna proposta d'aquest tipus. D'alguna manera estàvem una mica amb la mosca darrere l'orella per aquests impagaments i que al final es veia venir. Que farien alguna proposta per això, per adaptar d'alguna manera els pagaments a la nova realitat econòmica de la cooperativa.
Clar, perquè el 2020 no van pagar aquesta quota, però és que el 2019, que encara no hi havia Covid, no hi havia pandèmia, tampoc es va fer aquesta quota, no? Sí, bueno, es va pagar, però no es va pagar del tot. Va quedar una quantitat pendent i sempre ens havia semblat una quantitat que era relativament fàcil de liquidar. No? L'import global no arriba als 200.000 euros, però tot així la portem arrossegant des del 2019. I per tant, doncs això, doncs també denota, doncs que la cooperativa aquests últims temps ha viscut molt molt al dia en quant a ingressos i despeses i que no ha tingut més capacitat de fer aquests pagaments. I una oportunitat que es va posar així una mica a tiro, que va ser la venda del celler, per la compra del celler per part de l'Ajuntament, doncs els diners que es van ingressar van anar directament a l'entitat que tenia garantit el préstec amb l'immoble i per tant tampoc com a afectats no van veure res d'aquesta venda. De moment sí que heu dit l'assemblea que ho reunirà al gener. Què és el que s'ha de parlar o quin és el següent pas? La idea és reunir-se al gener, Covid mediante. Exacte, si el Covid ho permet. Ah, sí, estem ara en una situació doncs, del tema de les reunions doncs, restringides, ja veurem d'aquí al gener què passa. La idea és acabar de tenir la documentació que ens fa falta per analitzar doncs, la proposta de la cooperativa doncs, d'aquí a final d'any i per tant doncs, la tinguin revisada els advocats de la plataforma durant aquestes primeres setmanes de l'any i el mes de gener doncs, això. Bàsicament passar per la traductora aquesta informació perquè cadascun dels afectats pugui prendre la decisió doncs, que més li convingui doncs, a la seva situació actual. La plataforma en si mateixa no pren decisions per ningú i l'únic que fem és això, no? És representar, interlocutar, no? Entre amb la cooperativa i traslladar la informació que rebem i que tothom doncs, això, rebi informació de primera mà, correcta, veraç, verificada i amb aquesta informació doncs, se'n pugui anar a casa i decidir què fa amb els seus estalvis. Seguirem fent això doncs, el gener si el Covid ho permet. No sé si has pogut parlar, imagino que sí, amb altres afectats. La gent, quina és l'opció que prefereix? Perquè, clar, comentàvem abans, al final són moltíssims anys. No sé si ja val la pena esperar de 4 anys més i almenys poder cobrar aquest 100% que us deuen. Inputs relativament pocs, perquè el document també fa escassament una setmana que l'hem distribuït entre el mailing de persones afectades doncs, que tenim adherits a la plataforma. Inputs n'hem tingut relativament pocs. No? Al final, com tot, la gent jo crec que el que espera és poder recuperar els estalvis. Posa de mal humor, doncs això, doncs haver estat 2 anys sense cobrar, et posa de mal humor haver-te de plantejar que si tu tenies ja previst un horitzó de cobrar el 2032, que ja era prou llarg, començant el 2016, doncs es plantegi un horitzó doncs, que encara hi afegeixi 4 anys i ens anem al 2036, però jo crec que també posa de mal humor la perspectiva de dir, escolta, quedar-se sense cobrar, no? O no recuperar doncs, tots els estalvis que tenies a la secció de crèdit de la cooperativa. I per tant la gent està amb aquesta tesitura. Jo crec que esperen també doncs, això, la informació que digui que el pla que se'ns fa de pagaments ara és viable i es complirà. Tenim un pla ara mateix que no s'està complint, doncs esperar que aquest nou pla hi hagi garanties de que es pugui complir i de poder tornar a donar el vot de confiança i de tenir l'expectativa de recuperar els diners. Però per això necessitem primer això, tenir tota la informació, que la vegin els advocats i traslladar aquesta informació a cada afectat. I cada afectat serà un món. O sigui, trobarem algun que dirà, escolta, jo prefereixo morir matant, no? I per tant em quedo aquí, jo no signo res i se'n vagi tot a Norris. I hi haurà, doncs, jo crec que majoritàriament la gent que apostarà pels 14 anys i recuperar el 100% del capital. Ja veurem. Gràcies, Dani. Veurem què passa. Un tema que ja porta molta cua i que, com comentava el Dani, encara s'allargarà molts anys més. Explosió de nous positius al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre, on s'ha arribat prop de la xifra rècord de contagis registrades a l'estiu passat, en plena cinquena onada. En total, en són més de 600 al Camp de Tarragona i 200 a les Terres de l'Ebre, que per cert ja han superat els 18.000 positius confirmats des de l'inici de la pandèmia. Tot això segueix afegint pressió als hospitals. Avui al Camp de Tarragona hi ha 74 malalts a planta i 26 a les UCI. A les Terres de l'Ebre en són 26 els pacients amb coronavirus ingressats a planta i 16 als llits de crítics. Per cert, avui hem conegut que finalment les persones vacunades amb pauta completa no caldrà que facin quarantena si han estat contactes estrets d'un positiu. I atenció, també que la mascareta tornarà a ser obligatòria al carrer en
encara que hi hagi la distància d'un metre i mig. En paral·lel, des d'avui ja poden rebre la dosi de reforç totes les persones majors de 50 anys o almenys demanar cita. De fet, per reforçar la campanya, Salut obrirà a partir de demà un nou punt de vacunació ubicat al centre MQ de Reus per administrar 300 dosis de reforç al dia. Per comprovar com s'està desenvolupant la campanya, marxem cap a Tortosa. Roger Font, quin és el ritme aquí de Punxades? Bona tarda, Jordi. Doncs un ritme molt bo, supera ja el 80% en les persones majors de 50 anys, que és el reforç d'aquesta tercera dosi, i també més del 80% vacunats aquí a les Terres de l'Ebre. Volem parlar de tot plegat amb l'Olivia, vostè és coordinadora de vacunació aquí a les Terres de l'Ebre. Olivia, diem unes molt bones xifres de vacunació aquí al territori, no? Sí, la veritat és que no ens podem queixar. Ja des de començaments de desembre tenim una població vacunada superior al 80%, i la veritat és que el reforç de gent de més de 60 anys també va a molt bon ritme. 50 hem començat recent aquesta setmana, però el de població major de 60% ja està quasi rozant el 80% de gent vacunada. Avui Salut ha hagut de corregir respecte a un anunci que va fer a principis de setmana referint-se a que els vacunats no hauran de fer quarantena. Com ho valoreu els professionals sanitaris? La veritat és que encara no tenim el document oficial amb la resolució aquesta, però sí que sembla que no volen canviar. Bueno, suposo que el que ens interessa és que no es propagui i seria una bona mesura, però el Ministeri de Sanitat ha decidit que no sigui així, que no s'apliqui aquesta mesura. Des del Departament de Salut i des de l'ICS també insistiu moltíssim en demanar cita prèvia per vindre als centres de vacunació. Són molt diferents de quan al principi de l'inici de les vacunacions eren centres de vacunació massius. No és el cas ara mateix. Per què tanta importància amb la cita prèvia? És per un tema d'organització. Com dius, abans teníem punts de vacunació més grans. Aquí a Terres de l'Ebre en teníem un que teníem una capacitat de 1.200-1.300 dosis diàries i un espai bastant més gran. Ara aquí tenim centres petits que tenen com a molt una capacitat de 440 dosis diàries i ens interessa que la gent vingui en cita per evitar cues, per evitar aglomeracions i que no facin cua al carrer, que ja comença no a patir la temperatura que fa. També volem abordar una altra qüestió important, i és que aquí veiem que tota la tarda va passant gent, majorment són persones de més de 50 anys amb aquesta tercera dosi, però també s'estan atenent persones de personal essencial, no? Sí, actualment estem vacunant per edat a gent que tingui més de 50 anys, estem vacunant gent de qualsevol franja d'edat que tinguin una primera dosi de Janssen, professionals que tinguin unes primeres dosis d'AstraZeneca que normalment corresponen als essencials si tenen menys de 50 anys i també estem vacunant a treballadors sanitaris del grup 3B i 3C que són logopedes, fisios, això que normalment no treballen en empreses grans sinó consultes més privades i també els estem vacunant. Moltes gràcies, Olivia, per haver-nos acompanyat avui en directe al Connecta de Comarques. Volem parlar amb la Sabina, ella és una de les professionals que administra vacunes al costat del Cap del Temple. Sabina, quins són els principals dubtes que es planteja la gent quan ve aquí a vacunar-se i a ficar-se aquesta tercera dosi? No sé si hi ha molta incertesa davant d'aquesta tercera punxada. La incertesa principal és si funcionarà o no i si serà l'última, això no ho podem saber, esperem que sí. I després també si té més efectes secundaris que les altres. Normalment diem que els efectes secundaris són els mateixos i que el que han de fer és el mateix que en les altres dosis. Paracetamol si són sintomatologia general i si no està contraindicat per algun motiu i si és dolor local podem ficar fred en protegit una mica. Quina és la vacuna que s'està administrant aquí? De fet, crec que les estaves preparant. Ara com a dosis de reforç, si no està contraindicat, fiquem la Moderna a la meitat de la dosis. En la majoria dels casos, a no ser que porten un tractament especial, que llavors ja se ficaria la dosi sencera. Moltes gràcies, Sabina, per haver-nos acompanyat. Estem veient aquesta vacuna. Aquesta és la que estan punxant en els pacients que venen aquí al costat del Cap del Temple. Insistim precisament en aquesta qüestió, en que els usuaris, les persones que s'hagin de vacunar, han de fer-ho demanant cita prèvia a l'àrea de la meva salut o a través del portal web de la Generalitat, del Departament de Salut. vacunacovidsalut.cat, que tothom s'ho anoti bé per demanar aquesta cita. Moltes gràcies, Roger. Per cert, que a partir de la matinada demà entraran noves mesures en vigor, però vaja, a l'espera de com evoluciona tot plegat, el que segur que hi haurà són les cavalcades. Primer, perquè la Generalitat no es planteja anul·lar aquests actes. I segona, perquè els patges reials ja es troben mans a l'obra. A Tarragona, de fet, aquest any també hi haurà les visites al magatzem reial, un acte que va sorgir l'any passat com a alternativa a la cavalcada i que nosaltres ja hem anat a xafardejar.
Els patges de Ses Majestats, els Reis Mags d'Orient, treballen a contrarrellotge al magatzem reial situat al refugi número 1 del Moll de Costa. És un espai per preparar les 12 carrosses que sortiran durant la cavalgada i per embolicar els regals per a tots els infants de la ciutat. Enguany, però, necessiten l'ajuda dels nens i nenes, i és que aquesta carrossa de l'elefant celebra 100 anys i necessita un nom. Orient. Màgicus. Màgicus. Caramelet. Caramelet. Imperitus. Imperitus. Llavors, aquests noms que veieu estan en unes butlletes perquè el Consell Municipal d'Infants ens ha suggerit aquests quatre, però nosaltres volem que tots els nens i nenes de Tarragona siguin qui decideixin el nom. Per tant, el que farem és que ficarem una urna dins del nostre magatzem reial i seran els nens i nenes de Tarragona qui votaran el nom de l'elefant. El dilluns obrirà el magatzem reial i fins al 30 de desembre es podran fer visites guiades amb els mateixos patges i es podran deixar les cartes a la bústia reial. De moment ja s'han exhaurit la meitat de les reserves per poder assistir-hi. Si no hi ha noves restriccions sanitàries, l'Ajuntament assegura que realitzarà l'esdeveniment com també la cavalgada de Reis. Tot i això, és probable que no es llancin caramels. A dia d'avui no hi ha cap decisió ferma i tot dependrà de la situació sanitària. També agrair a la ciutadania que repartís tota la gent per al llarg de tot el recorregut, que no hi hagués grans aglomeracions, però de moment seguim amb el plan com el teníem i atents a qualsevol directriu que ens donguin per adaptar-nos. És el segon any consecutiu que realitzarà aquest magatzem reial i és probable que es quedi a la ciutat. Moment per la cultura. Avui volem repassar part de la història de la impremta i dels primers incunables, aquells llibres impresos abans del 1500. Aquest és l'objectiu d'una exposició que vol posar de relleu la llarga tradició d'impressors de Tortosa. De fet, a la capital del Baix Ebre es van imprimir un dels primers incunables, atenció, de la península. Uns exemplars que estan guardats als Reials Col·legis de Tortosa. Joaquim Domingo, ensenya'ns aquestes primeres publicacions que, atenció, daten del segle XV. Quina importància tenen? Bona tarda, Jordi. Doncs començarem mostrant aquest incunable. Aquesta és una de les primeres publicacions de la península i data del 1477. Es tracta d'una publicació, d'un manual d'estil, de gramàtica, de llatí. I per tot plegat en parlem amb Enric Querol. Bona tarda. Hola, Joaquim. Per què és tan important la impremta aquí a la ciutat de Tortosa? Primerament, per una d'aquestes publicacions, com és l'incunable, però també pel teixit empresarial. Expliqui'ns tot aquest ventall històric. Bé, com has dit, a nivell històric, aquesta impressió converteix a Tortosa en la cinquena ciutat de la península on primer se publiquen llibres, on arriba l'art de la impressió, no? Pensem en grans centres com són València, Barcelona, Sevilla, Saragossa i Tortosa. Són dos impressors, Pere Brun, que era de Ginebra, i Nicolau Espindeler, que era alemany, arriben a Tortosa, fan aquesta impressió i l'any següent se'n van a Barcelona. Però investigant una mica més els arxius hem vist que van publicar encara un altre incunable més a Tortosa de 1482, perquè tenim les dades del contracte. El problema és que no ha quedat cap exemplar, no? Però això allarga una mica més la història dels incunables a la ciutat. En aquesta exposició arribem fins al segle XIX. Expliqui'ns també, ja enfocats en el teixit empresarial. La veritat és que Tortosa tenia un àrea, un mercat, no? que fa molt ampli, no? Tot, pensem en tot el que era la diòcesi, i és de territori buit que queda entre Saragossa, València i Barcelona, i hi havia lloc per a l'art tipogràfica, no? Tenia un bon mercat. I durant la història se van... Bé, és una història, la relació de la impremta i la ciutat és una relació intermitent, no? No sempre hi ha impressors, tenim en diversos moments de la història, després per motius socioeconòmics, guerres i tal, doncs hi ha moments que no hi ha impressors, però a partir de 1780 sempre hi ha un impressor estable a la ciutat i a partir de 1780 això, i a partir de 1830 ja hi ha una diversitat d'impressors i impremtes que al llarg del segle XIX doncs, se va ampliant i bueno, és bo perquè dona una diferents perspectives, no? I tothom té la seva plataforma on publicar
els seus interessos. Enric Carol, moltes gràcies per tota aquesta explicació. Bona tarda. Gràcies a vosaltres. També us volem ensenyar un exemplar del que seria el primer text publicat en català, text jurídic. Aquí el tenim, s'anomena Les costums de Tortosa. I en parlem amb el director de l'Arxiu Històric Comarcal del Baix Ebre, Albert Curto. Bona tarda. Bona tarda. Què ens pot explicar d'aquesta publicació també important i rellevant? Bé, el que dèiem, el llibre de les costums de Tortosa, que es redacta en la segona meitat del segle XIII, i en plan manuscrit, no? En el seu moment un còdex, però que ja el 1539 se fa la primera edició, que seria aquesta, l'edició Prínceps, en la qual es publiquen o s'editen 121 exemplars, i bé, hem de tenir en compte que era el llibre per antonomàcia des del punt de vista jurídic, bueno, era el llibre de capçalera d'advocats, de notaris, bueno, de qualsevol persona vinculada en el món jurídic i bueno, molt apreciat i a més d'una vigència rigorosa en el seu moment, des d'aquest moment fins al segle XVIII. Director, moltes gràcies per tota aquesta explicació i també per acompanyar-nos en directe al Connecta 10 Comarques. Bona tarda. Bona tarda. Doncs amb aquesta exposició, Tortosa dona punt i final a la capital de la cultura catalana i passa al relleu a Igualada, que serà capital cultural durant tot el 2022. És que ja s'acaba l'any. Moltes gràcies, Joaquim, per portar-nos també tota aquesta història. Què hauria de dir que Tortosa seria una de les 5 ciutats d'arreu de la península que imprimiria i que seria pionera en aquest sentit. Moltes gràcies per portar-nos tot aquest patrimoni. Doncs des de Tortosa nosaltres posem punt final al programa d'avui, que hem repassat amb la loteria, hem passat pel Baix Camp i també hem passat per conèixer tota aquesta vacunació i les noves mesures. Ens retrobem demà. Que vagi molt bé. Adéu.